Continuem a l'hora del vermut i ho fem amb més propostes culturals, d'oci, gastronòmiques. Bé, ara ho veureu perquè parlarem de les bateries de cultura, les propostes culturals que ens fa el Club Panoràmic de Montgat. I per això hem convidat a l'Aleix Soler, que és el director artístic, i el Rafael Plana. No, al revés. Molt bé, me n'he donat quan ho he dit. I mira que us ho estava dient, amb això dels noms. Rafael i Aleix, en tot cas. Repassem una mica aquesta programació, perquè he vist que tenim cinema a la fresca, tenim microteatre, oi? Repassem una mica, va. Mireu, ho posem molt fàcil perquè la gent se'n recordi. Juliol i agost, cada dia hi ha cultura al Panoràmic. Aleshores, els dilluns hi ha literatura, els dimarts hi ha cinema a la fresca, els dimecres hi ha teatre de varietats, monòlegs, cosa més familiar, i de dijous a diumenge tenim microteatre, també al vespre. I a banda d'això hi ha pícnics panoràmics al cap de setmana, hi ha afterworks els dijous al vespre amb el col·lectiu Deep Street de Montgat i coses puntuals que es poden trobar els 2 mesos d'estiu, fins a final d'agost. I ens pots avançar quins artistes hi passaran? A qui podrem veure? Doncs, mira, et podria dir, per exemple, quan a literatura vam tenir el Ricky Gil aquesta setmana, aquesta setmana que ve l'Oriol Miró, vindrà l'Ada Parellada, vindrà el Rafael Vallbona, vindrà el Jordi Millan, que presenta el llibre del millor gin tònic del món. Doncs intentarem fer-lo allà a Panoràmic. I després venen el David Airó, va presentar el seu documental, l'equip del documental del Pol Fuster també, tenim els companys del Fast-Curt de Masnou, que portaran els curtmetratges que guanyin aquest any al festival. Monòlegs? Tenim monòlegs, tenim el Sergi Marín, el Xavi Castillo, i ara mateix 2 més que no recordo els noms. I què més tenim? Tenim els dissabtes tenim concerts amb acústic, amb el Javier Namatina, amb les Alegres Llorones, amb la Pajarita, que és una Alexandra, i jo crec que amb això més o menys ja es fan el mapa de tot plegat. I Rafael, és molt difícil configurar tot aquest programa i arribar a tanta gent perquè és per tots els públics, és el que dèiem. Sí, una mica partim del que és el Panoràmic, no? Aquest espai que l'Aleix i el Guillem el gestionen fantàsticament, i és aquest espai on hi caben des de gent de 150 anys fins a nens de 3. Gent de 150 anys. Sí, algun passa. Sí, és un espai obert, un espai, diguem que són les millors vistes al Maresme, això no hi ha dubte. Això m'han dit. És així. És una perspectiva de l'Skyline de Barcelona que no es té d'enlloc més, no? La gent que ve de Barcelona es sorprèn molt, no? Estem acostumats a mirar des d'aquella banda i de cop tenen una panoràmica espectacular. I et dic que és les ganes de que convisquin aquesta gent gran a qui li agrada el cinema i la literatura, amb la gent de 20 o 25 que venen als afterwork, amb sessions de gent posant música panoràmica, música pensada per veure aquestes vistes, i amb nens, tenim les taules de nens també, perquè puguin estar pintant o puguin estar jugant, tenim el parc de les bateries i tenim gent fantàstica que estan allà atenent el personal. Quina música és aquesta panoràmica? A veure, explica'm. Tampoc podem classificar-la en un estil o en un gènere, vull dir, tenim des de, el que deia ell, de la Nora Alexandra, per exemple, que seria un pop més de tall clàssic, i els nois del dijous a la tarda del Deep Street és música electrònica, vull dir, no podem encaixar-ho en un estil musical. Porteu 3 anys al Club Panoràmic, el primer any de les bateries de cultura. Com ho encareu i com ha evolucionat el Panoràmic en aquests 3 anys? A veure, el Panoràmic va començar com un projecte a mig-llarg plaç de reconversió del Parc de les Bateries de Montgat, que estava completament abandonat. Nosaltres vam proposar a l'Ajuntament de Montgat poder-li donar algun tipus de dinamisme o d'activitat. El primer any vam començar amb el xiringuito pur i dur, o sigui, pelat, fent servei de bar, amb alguna actuació però molt puntual. L'any passat vam ampliar l'oferta i aquest any hem contactat amb el Rafael, que
que va ser el promotor, director, fundador de Festival de Cala Joan Culs. Culs, i a través d'ell doncs, hem fet un salt qualitatiu important amb el tema programació cultural, que és la línia que volem seguir nosaltres. Programació cultural, però també hi podrem sopar, perquè També. sí que col·laboreu o que esteu en Sí. molt bones mans, no?, en aquest aspecte. Exacte. El tema cuina, com que nosaltres no el dominàvem, li vam proposar a la gent de Campalat que s'encarreguessin de la cuina, i aquest any han començat a portar la cuina ells i ho fan molt bé també, realment. En tot cas, propostes culturals, dèiem, per tothom, per tots els públics, i per apropar la cultura a la gent que últimament amb la crisi doncs sembla que cada vegada està més lluny, no? Sí, intentem que és a dir, que per una banda els artistes es sentin que venir al Panoràmic els hi aporta a nivell que sigui, els hi aporta a nivell de públic, a nivell de... Intentem parlar de les coses que fan també, és a dir, intentem obviar els anuncis, i el que fem és parlar del que fa la gent que puja, no? Doncs si un director de cinema parlem del que està fent en aquest moment i parlem del que està preparant i del seu treball, és a dir, una mica aprofundim en els projectes de la gent que programem, no? I intentem connectar sobretot amb a nivell local, doncs, Montgat, Tiana, Badalona, Alella, el públic objectiu al que ens dirigim, no? Després si ve gent de Barcelona, fantàstic, però volem connectar amb la gent de prop. Amb la gent de proximitat, el producte de proximitat que ara es porta tant, no? Suposo que aquest primer any serà una prova de foc, no? Però l'objectiu serà consolidar-se, no? Sí. Espero que no ens cremem. De moment anem bé, no? De moment anem bé. Vam començar una mica tard, diguéssim, a configurar la programació, i tot anem una miqueta justos, però a tothom aquí li hem donat a conèixer la idea sobretot de l'espai i de la seva proposta gastronòmica i hostalera, que és molt potent i realment està diferenciat. Jo almenys no conec un lloc igual, no? Per una banda això, i per l'altra el que volem, un dels lemes és fer Maresme, i intentem també que aquesta marca que queda una mica més diluïda i no se sap ben bé, doncs fem Maresme al Panoràmic. Estem veient imatges, però per aquells que no hi hem anat, digueu-me cadascú una cosa que direu és que et quedaràs bocabadada d'això. Va. Jo crec que les vistes sobretot és el primer, els canons també. Hi ha uns canons de la Guerra Civil, de fet són de la Primera Guerra Mundial, però es van instal·lar durant la Guerra Civil i encara que estan bastant malmesos i bastant deixats, però el primer cop que els veus impacten. I tu, Rafel? Jo diria l'escenari on fem els temes de petit format culturals, que és un dels forats on hi havia un d'aquests canons que diu l'Aleix, i és on fem el cinema i on tenim la carpa pel teatre i tot. Quan arribes també impacta. Doncs, Rafel, Aleix, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Nosaltres continuem amb més...